Bon dia, bona tarda, bona nit, l'hora que estigueu mirant aquest programa. Estem avui a Semifusa una vegada més amb Frederic Strand. Benvingut. Molt bé, moltes gràcies. Un plaer estar aquí a Semifusa. Molt bé. Cantautor de Llançà, però originari d'Estocolm. Pel meu aspecte es pot deduir. I sí, vaig néixer a Estocolm i vaig estar fins als 5 anys i mig allà. Després ens vam mudar aquí amb la meva família, a Llançà, que la meva mare és de Llançà. Molt bé. Tot i tenir arrels gallegues i, som aquí estem aquí una mica esparcits, no? I, soc criat aquí i parlo català, parlo castellà. Molt bé. Entenc l'idioma. Molt bé, molt bé. Ens ve avui a presentar el seu EP Invencible, que tenim aquí, justament aquí mateix, i que la setmana que ve escoltarem un parell de temes que ens faràs, sí? Molt bé. Què tal? Ja de ben petit t'agradava molt la música, perquè ens hem dit, no? No. Música clàssica, més, ja de petit, es veu que t'aficionava bastant. És una anècdota molt divertida que a meus pares els encanta explicar. Diuen ells, perquè jo no me'n recordo, potser ens estan aquí trolejant. Ja, podria ser. Però que jo tenia 2 anys, no? I sempre estava mirant una pel·lícula repetida, no? En bucle, que això també ho faig ara, escolto una cançó i l'escolto en bucle durant mesos i... I era la pel·lícula Barbie Cascanueces, que amb el títol sona una mica simpàtic, no? Sí. I resulta que jo em quedava mirant tota la pel·lícula i la meva mare, clar, quan sortien els crèdits finals, les lletres i tal, ho treia, no? I jo començava a plorar com un desquiciat i diu, però aquest nen què li passa si tampoc sap llegir, saps? O potser sí, jo era un superdotat, no he de saber. Però resulta que amb els anys se'n va adonar que era perquè estava escoltant la música clàssica de Tchaikovsky en aquella època. Llavors, és algo, dius, és curiós, però com que no me'n recordo... Doncs... Ja. Bueno, als 11 anys vas començar ja a estudiar música, ara ja sí? Quin instrument? Teclat, crec, sí. Molt bé, sí. M'estàs entrevistant tu a mi, Just a la fusta, a veure si t'has informat bé. Però bueno, he vist que has estudiat diversos instruments. Quin instrument, vaja, és el que més t'agrada, el que més t'atrau? El que més m'atrau? Sexualment parlant? No, el que més m'agrada és el piano, això ho tinc molt clar, perquè també pots, és un piano, tant pots fer la melodia, com pots fer els aguts, greus, pots fer harmonia, és un instrument molt complet, no? I a sobre cada piano té la seva vida pròpia, cada piano sona diferent, no? Però m'agrada també molt el clarinet, he fet flauta dolça, flauta travessera, gaita, toco la gaita, sí, per l'avi gallec, toco la gaita en honor seu, però el piano sense cap dubte, i el cant també. Cases de cant, que també has estat al Liceu, no? Sí, he estat al Liceu fent cant líric, òpera. Jo em volia dedicar a l'òpera abans, quan era més petit. Dels 13 als 18 anys vaig voler intentar dedicar-me a l'òpera, però vaig veure que no era el meu camí, no era el que... Em vaig decepcionar una mica de seure d'aquest món i vaig adonar-me que el que realment vull fer és composar i cantar, cantautor. Clar, molt bé, molt bé. Has passat per la Voz. No? No? Sí. Què tal l'experiència? Molt bé, l'any 2017, si no recordo malament. Just tenia 18 anyets, encara que ara sembla que tingui menys, saps? Tothom em diu, sembla que tens 17 anys, jo dic. Però sempre diré el mateix, no? Si m'ho pregunten, que va ser una experiència molt positiva perquè arribava de cantar només al meu poble davant de 300-400 persones i allà estàs davant de 300 càmeres, no persones, i 3.000 persones de públic. Si la cagues allà, la cagues i se n'en fot de tu tota Espanya. La cagues molt, no? Llavors, com que vaig sortir més o menys vius allà, doncs vaig dir, mira, sóc capaç de fer més coses del que em pensava, i des de llavors tinc també més confiança en mi mateix a l'escenari. I això també el públic ho nota. Clar. Què tal la gravació de l'EP? T'ha produït Jordi Gubino? Què tal l'experiència, també? Molt bé, en Jordi Gubino és un productor bastant, no sé si el coneix, és d'aquí a la vora. Saps Sabadell Sound? Sí. Doncs ell va ser el primer que va fer aquest estil, suposo, ho van anomenar aquest estil, perquè ell abans era cantant i va ser molt conegut amb música, amb Italo Music i coses d'aquestes, amb el Max Mix, no sé si et sona. Correcte, sí. Llavors, ell, per la meva mànager, no? Li van presentar els meus temes, li van agradar molt i al cap d'un parell de dies em va trucar dient-me que volia gravar-me el meu primer disc, el meu primer EP, que són 5 temes, 4 en castellà, 1 en català
i l'experiència molt, molt guai perquè dius buah, ara sí que sona professional i no quan estic a casa amb el piano, saps? Que jo em puc imaginar els instruments però quan ho tens allà davant amb un so super maco de la veu i tal, dius, buah, és que no semblo ni jo. Molt bé. De què t'agrada parlar més? Experiències pròpies? Històries... A les cançons? Sí. Sí, bueno, en general, a l'hora de composar, no? Algo? Sí, no, en general sobre tonteries, no, és broma. No, sobre experiències personals i fortes, diguéssim. La cançó Invencible la vaig composar pel meu avi quan va morir, que el dia 3 de febrer va fer 2 anys, fa poc, i bueno, bàsicament a vegades, no? Normalment no m'agrada explicar el perquè de les cançons, sobre quin tema reflecteixen, no? Perquè vull que cada persona que ho escolti s'ho faci seu, també la cançó. Llavors, si explico massa, la gent ja sap que és per això, però m'agrada que la gent pues, pensi una mica més enllà, s'imagini, i això m'agrada molt. O s'ho faci seva, no? També, exacte, que a vegades exacte. Aquells dobles sentits perquè, que volen dir moltes coses, perquè no? jo sempre dic que els temes són molt personals, però els sentiments que ja estan reflectits és una que ho té tothom, són universals. Tothom sent el mateix per les persones que un s'estima generalment, llavors, això. Molt bé. I quins estils t'agrada més? Quins estils t'agraden més composar i quins estils t'agraden més escoltar? Potser no són els mateixos. Jo és que no sé ni quin estil faig. No. Llavors això és el problema, o sigui, també depèn molt del productor, perquè una mateixa cançó es pot fer de 1000 formes diferents. Sí, clar. Despacito mateix és una balada. Llavors, jo no vull tancar cap porta, no? També vull ficar-me una mica a prova, dic, bueno, aquest disc he fet això, en el següent vull fer una cosa diferent i sempre veure d'on soc capaç d'arribar, d'innovar-me, sempre tinguent la meva essència, però fent música també diferent. I llavors, això. Molt bé. No sé si respon la teva pregunta. Tots els estils, no? Qualsevol, el que vingui, el que surca, no? Inclús música africana, de tribu, saps? Sí? També hi ha cantant a mi. Sí. Està bé. Tenim gira, tenim concerts properament... Sí, aviat actuaré, el que passa és que no me'n recordo de dates ni d'això, però tot està a la meva pàgina web, que és frederic.es, que Frederic s'escriu Fredrik, perquè, clar... Està bé dir-ho, perquè la gent no s'equivoqui. I allà estan tots els concerts propers que faig. Perfecte, ho aneu actualitzant i ja tens el treball també penjat, suposo que podem trobar a les xarxes també. Sí, també. Xarxes també, Frederic Podeu Strand. comprar també, Sí. Que també s'agraeix, no? També, sí. Fa la cosa... Molt bé, i tens ja alguna més pensat, algun projecte nou, disc nou a la vista? Sí, ara traurem la versió d'Invencible, però en castellà, amb videoclip i tal. Ara començarem d'aquí un mes, alguna així, començarem a gravar videoclip i no sé quan ho trobarem, però aviat. Bueno, està molt bé, Doncs res, anem acabant, Frederic. Ja ho hem parlat abans, una anècdota així graciosa o divertida, o que t'hagi marcat a nivell musical. Bueno, marcat a nivell musical no ho sé, però a nivell de fer el ridícul... Mira, jo, per exemple, un cop, jo abans, durant l'època del Liceu, cantava en el cor jove de l'Orfeó Català, no sé si et sona, bueno, l'Orfeó... Sí. Llavors era un concert al Palau de la Música, així important, va venir saps qui és en Brian Tefel? Bueno, és dels barítons més importants d'avui en dia, d'òpera. Ostres. Llavors en aquella època jo també encara cantava líric. I jo, com que sóc molt despistat, mai me'n recordo ni de dates ni res, sempre em deixo les partitures, això ja és algo normal, que jo porti les partitures és algo raro. A vegades em vaig deixar, no sé si el llaç, o em vaig deixar, no sé, i dic, vale, ho he de portar tot, vaig estar allà mitja hora dient, bueno, tinc això, vaig fer una llista, però clar, la llista no sabés de res si igualment no ho agafo, saps? Està clar. I dic, bueno, tinc les partitures, perquè un cop em vaig deixar les partitures i vaig anar allà a l'armari i no sé què vaig treure un llibre de poesia alemanya i clar, el director m'estava mirant i jo estava allà amb el llibre diferent, saps? Mirant el llibre de poesia alemanya i dius, crec que va pillat, però bueno, com que em solen recordar de les cançons, bueno, doncs allà agafant-ho tot, no? I faltaven 10 minuts per sortir a l'escenari
i em començo a vestir. Em poso els pantalons, em poso la no sé què, no sé quantos, i dic, merda, les sabates. M'he deixat les sabates. Dic, vale, visc a mitja hora. Tinc temps d'anar corrents a casa i tornar? No, perquè d'aquí 10 minuts ja és el concert. Dic, vale, què és el que puc fer? Ningú té sabates de... I els vaig preguntar a gent del públic, inclús, dic... Sí? Sí, dic, tens sabates de sobres? Me la poso... I bueno, no van confiar en un noi que els demana les... Qui és aquest, no? Qui és aquest, saps? Total, que vaig sortir en mitjons. I després, un per un, havíem d'anar a saludar en aquest home i tal, allà a l'escenari, i clar, em veus a mi allà, en mitjons, saludant, i se li escapava el riure, i dic, mare meva, dic, sempre, però m'encanta tenir anècdotes d'aquestes, perquè això reflecteixen la persona que som. Sí, bueno... Un desastre, però mira, ja forma part del passat, no? Bueno, molt bé, doncs moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres, Frederic, per aquest ratet i per l'actuació que ens faràs ara. Res, us convidem a escoltar Frederic Strand per les xarxes, a la web, i res, moltíssimes gràcies una vegada més per estar amb nosaltres i seguirem amb més contingut a Semifusa. Gràcies!